Amb paraules d'agraïment, s'ha volgut acomiadar Félix Alonso del Vida Travel Brand Mallorca. Mitjançant un comunicat, el ja ex-tècnic de l'equip palmesà ha recordat l'ascens acaronat a l'ACB dels curs passat i la salvació aconseguida al seu primer any, com les dues grans fites durant el temps que ha estat a la banqueta mallorquina. També hi ha una dedicatòria especial per la persona que va apostar per ell, el president Guillem Boscana, i el lament per un final amarg amb la suspensió de la temporada per culpa del coronavirus.